Les líder Hamilton ja està marcada per la pluja i per accidents. Es Marussia de Jules Bianchi s'ha estavellat contra una grua que retirava el cotxe accidentat, aquest d'Adrian Sutil. L'impacte ha deixat inconscient el jove pilot de 25 anys que ha hagut de ser traslladat d'urgència a l'hospital. Allà l'han operat d'un hematoma en el cervell. El seu estat és greu, però sembla que el pilot de moment no necessita respiració assistida.